Pau de les Eres? Bé, de fet, fa des de ben petit, des dels 6 anys, amb el meu germà que estem en el món de la terra. Des de ben petits, als 6 anys, vam començar a anar amb moto i sempre hem tingut afició amb el motor. I ara fa la segona temporada vam fer un cop de cap i vam dir, pues, va, comencem amb els ratllis, aviam què tal. I la veritat és que és molt i molt divertit. I, de fet, bueno, disfrutem molt. Fa 2 anys. L'any passat vam començar fent l'Open i aquest any ja fem el Campionat de Catalunya. Les motos. I ja està, el motor. Sí, normalment, bueno, tots els amics i la família s'hi pot també. Els pares pateixen més, intenten no venir tant, però el que són amics, tots. Ens els emportem tots. El que ha sigut una cursa molt maca, amb uns trams molt bonics, i la veritat, llàstima que ha plogut i s'han tingut que escurçar els trams, però la veritat que ha sigut molt maco, molt divertit. Cap, disfrutar. Perquè jo crec que és més divertida, no? Tens més sensacions, vas tot el rato derrapant. Jo crec que ens hem de cantar més cap aquí, poder també sembla que sigui menys perillós, no ho sé. La veritat és que poder sempre a casa sempre hem tingut més tirada cap a la terra, llavors, pues, cap a la terra tots.